Hola, en aquest vídeo es presentaran 3 arguments convincents, 3 raons de pes per afegir un índex interactiu a un curs Moodle. El primer argument és la millora de la navegació i l'organització del contingut del curs. Un índex interactiu permet als estudiants trobar ràpidament els temes o mòduls específics dins del curs. Això redueix el temps de cerca i minimitza la confusió, especialment en cursos amb gran quantitat de contingut. Una navegació més fluida i intuïtiva facilita que els estudiants puguin centrar-se en l'aprenentatge, en comptes de perdre temps intentant localitzar el material necessari. Amb un sol clic, els estudiants poden accedir directament a les seccions que necessiten, millorant així l'eficiència i l'experiència d'usuari. El segon argument és la millora de l'organització i la planificació del curs. Un índex interactiu ajuda a estructurar el curs de manera clara i coherent. Els professors, les professores, poden organitzar els continguts per temes, mòduls o unitats, oferint una visió global del curs. Això permet als estudiants veure fàcilment el progrés del curs i planificar millor el seu estudi, ja que poden anticipar-se als continguts futurs i repassar els anteriors amb més facilitat. Aquest argument va lligat al tercer argument, que és que el índex interactiu fomenta també l'autonomia i l'aprenentatge personalitzat. Amb un índex interactiu, els estudiants poden explorar els continguts segons les seves necessitats i interessos. Poden saltar-se seccions que ja coneixen o aprofundir en aquelles que troben més difícils. Un índex interactiu permet als estudiants poder accedir directament als apartats que els resultin més importants o que necessitin repassar. Aquesta flexibilitat permet adaptar l'aprenentatge a les necessitats individuals de cada estudiant, millorant així la seva experiència i incrementant l'eficàcia del procés d'aprenentatge. Un índex interactiu afavoreix, per tant, l'autoaprenentatge i l'autonomia dels estudiants. En resum, els arguments presentats destaquen la importància i els avantatges d'incorporar un índex interactiu en un curs Moodle, tant per als estudiants com per als professors. Moltes gràcies per la vostra atenció. Us animo a incorporar índexs interactius en els vostres cursos Moodle i us recomano consultar els altres 2 tutorials sobre el tema. Un amb exemples pràctics en 3 cursos d'idiomes diferents i un altre tutorial sobre com crear un índex interactiu pas a pas. Una salutació i que tot us vagi molt bé. Adeu!